Bon dia i bona hora, i un podcast quan és l'hora. Deixem enrere el març de pluja, fred, manta i moltes pel·lícules projectades al casal, per cert amb una gran acollida del públic que no volem deixar passar l'oportunitat d'agrair. I encarem el mes d'abril, dedicat a la més emblemàtica de les festes tradicionals de Catalunya, la Diada de Sant Jordi. Des del casal volem celebrar aquesta festivitat, que combina tradició, literatura i cultura popular, amb tot tipus d'activitats que apel·lin a la creativitat, al coneixement i, sobretot, a l'amor per les històries que formen part de la nostra història col·lectiva. Des dels més petits fins als més grans, tots i totes podrem gaudir d'activitats artístiques, culturals, vinculades a la Festa dels Llibres i les Roses. Al programa d'avui parlarem amb en Sergi Fontanals, director de l'obra de teatre de producció pròpia La llegenda de Jordi i Sandrac, i descobrirem com és un dia d'assaig amb el seu repartiment. També jugarem a qui va dir la següent frase i acabarem amb les nostres recomanacions literàries per aquest dia tan assenyalat. Ara sí, sigueu benvinguts i benvingudes al Casalet. Comencem! Som-hi! El Casalet. El podcast del Casal d'Olesa. Donem la benvinguda a les persones que tenim avui a la taula. La Guida Voltà. Hola, bona tarda. Hola, Guida. En Roger Espinar. Boníssimes. I com a convidat especial, en Sergi Fontanals. Bona tarda. Hola, especial. Sergi. Gràcies per venir. Que, com dèiem, ve a presentar-nos l'espectacle que ha dirigit. Sí? Però abans farem un petit repàs de la programació mensual del Casal de les properes setmanes. Vinga, som-hi. Comencem amb A través de les tombes bufa el vent, cinema documental el dissabte 12 d'abril a 2:15 de la tarda. Un grup de maquis va creuar la frontera amb l'objectiu d'acabar amb la dictadura franquista i va instal·lar-se a Sant Mateu de Bages, on van ser delatats i capturats per la Guàrdia Civil. El seu final tràgic es va esborrar dels llibres d'història, però no de la memòria col·lectiva. Amb intenció de trencar el silenci i l'oblit, passem a aquest documental que comptarà amb un col·loqui posterior amb l'Associació de Recreació i Història del Montserratí. Perfecte, molt interessant. I seguirem després amb Bungie, La petita koala, que és un teatre infantil de la mà de Xarxa, ja ho sabeu, com cada mes, el diumenge 13 a 2:15. Oi, Roger? La Bungie és una koala molt alegre i curiosa que viu en un paratge únic, un bosc d'eucaliptus. Però un fet inesperat forçarà que la Bungie s'allunyi de la seva casa. És un espectacle inspirat en un imaginari australià i a la seva diversitat, fauna i flora de diferents espècies que hem de respectar i estimar. I seguim amb La llegenda de Jordi i Sandrac, teatre musical, el divendres 25 a les 8 del vespre i diumenge 27 a les 12 del migdia. Què passaria si la coneguda història de Sant Jordi no fos com sempre ens l'han explicada? Un espectacle de producció pròpia del Casal d'Olesa. Tot seguit en parlarem en profunditat. Perfecte. I també en relació amb Sant Jordi, un taller de creació de titelles de Sant Jordi i Santa Jordina el 26 d'abril a 2:15 del migdia. Sí, a càrrec de Penjam Titelles per a infants de 3 a 12 anys i famílies. Veniu a celebrar aquesta festivitat en família tot desenvolupant la creativitat dels infants amb un taller on triarem i crearem un dels personatges de la llegenda a partir de tot tipus de materials. I acabarem representant la llegenda amb totes les titelles. Perfecte. I finalment Barbie, diumenge 27 a 2:15. Una nina que viu al món perfecte de Barbieland comença a qüestionar-se aquest univers idíl·lic i decideix viatjar al món real per buscar respostes sobre la seva identitat i propòsit. Una pel·lícula sobre l'empoderament femení i una crítica a la superficialitat. I atenció, atenció, si veniu a veure la pel·lícula vestits de rosa, us regalarem unes crispetes o llaminadures. Aprofiteu! Oh, està molt bé això. I fins aquí les activitats d'abril, però no podem acabar la programació aquí perquè, atenció, sorpresa, sorpresa! Ai, ai, ai. El mes que ve farem l'últim programa de la temporada, de nou, en directe des de la Mostra d'Entitats d'Olesa. Ja sabeu que ben aviat anunciarem tots els detalls a través de les nostres xarxes socials, però de moment us avancem la resta d'activitats que tindrem de cara al maig. Comencem amb Dins del cor del món, que és teatre professional, el diumenge 18 de maig a 2:15 de la tarda. Efectivament, en Grona Teatre ens presenta un relat sobre una nena amb condició autista que ens qüestiona quina és la relació entre la humanitat i la natura i com aquesta podria ser diferent. És una obra per aprendre, empatitzar i emocionar-nos i entendre el teatre com una eina de transformació.
I com sempre, ballet en directe, en aquest cas ballet a Broadway, dijous 22 a 1:15. En aquesta nova projecció, des del Royal House de Londres, podem gaudir de 4 peces del gran repertori coreogràfic de Christopher Wheeldon. Per només 3 euros més en el preu de l'entrada s'inclou sopar amb pa amb tomàquet i embotit, amb una beguda a la mitja part de l'espectacle. Aprofiteu-ho. I taller de màgia dissabte 24 a 2:15 del matí. Després de l'èxit de l'any passat, torna aquest taller amb nous trucs màgics per descobrir. Gaudirem de petites demostracions màgiques i aprendrem a construir els nostres propis jocs d'il·lusionisme que se'ns proposaran. I acabarem amb Casa en Flames, diumenge 25 a 2:15. Un any més tanquem la temporada de cinema programant una de les darreres grans produccions del cinema català, protagonitzada per Emma Vilarassau i dirigida per Dani de la Orden. Explora les tensions i conflictes d'una família en crisi on els secrets, les mentides i les emocions reprimides acaben esclatant i provocant una situació insostenible. Bé, i un cop feta aquesta programació, un repàs de la programació, com dèiem, arriba l'abril, ja ho sabeu, i és sinònim de bon temps, i amb ell un dels dies més esperats per tots els catalans i catalanes, que és Sant Jordi, que és un dia que està basat en el famós conte que tots coneixem, no? Una llegenda de princeses, dracs i cavallers. Però què passa si aquesta famosa història no és com ens han explicat, no és com la coneixem? Aquesta és la premissa que ens presenta la llegenda de Jordi Sandrac. I per parlar-ne hem volgut convidar el seu director. Hola, Sergi. Hola, bona tarda. Primer de tot, pregunta obligadíssima, de què va l'obra? Què hi podrem veure? Doncs hi podrem veure els personatges habituals que la gent coneix, la típica llegenda de Sant Jordi, que tothom coneix, però una mica capgirats, de fet, bastant capgirats, val? Aleshores, els protagonistes, de fet, no seran com la gent se'ls espera. Tenim un cavaller Sant Jordi que és un arrogant, un presumit, tenim un drac... Tampoc no vull fer molt spoiler. No, el drac no sabem com és. No vull fer spoiler, però sí, tot és una miqueta capgirat, val? Aleshores, és una comèdia, és musical i és per tots els públics. I aleshores, aquestes són les premisses i espero que a la gent li agradi. Molt bé, doncs, a part de dirigir, també ets el creador del text i les lletres de les cançons, que estan basades en instrumentals del musical Avenue Q. D'on va sorgir la idea de crear aquest espectacle? Com va ser el procés de creació? Jo això ho vaig crear fa 10 anys, quan encara vivia a Barcelona. Jo aleshores estava portant un grup de teatre infantil, els Lluços d'Horta, i va coincidir que era un any que tenia molt poca feina i vaig dedicar-me molt, amb cos i ànima, a crear això. Mira, no sé, se'm va acudir. Aleshores, Avenue Q era un musical que realment en aquella època m'agradava molt i escoltava molt les cançons, i em va semblar que les instrumentals, o sigui, la música d'aquest musical, encaixaria molt bé per fer un musical amb les lletres canviades pel grup de nanos que portava. Clar, exacte, i has fet totes les adaptacions al català. Expliquem-ho això, perquè totes les cançons eren en anglès i parlaven d'una altra història completament diferent, no? Sí, clar. De fet, és que no he adaptat res. O sigui, el que he fet ha estat posar el text nou en aquestes versions instrumentals. O sigui, no queda res de la lletra original d'aquest musical, que per cert parla de temes molt més adults i tal. I ha sigut fàcil adaptar l'obra a aquest repartiment més jove i adult? O sigui, com s'ha viscut el procés d'assajos? Exacte, ara, aquí, al casal. Un cop aquesta obra ha arribat al casalet, com ha estat? Doncs, a veure, està sent, no hem acabat, estem assajant encara. És que, com tots els parts, costa arribar al final, però al final sempre s'arriba a bon port. Jo, per l'experiència que tinc en teatre, amb infants i amb joves, al final sempre sorprèn de tots els actors, per joves que siguin, el dia de l'estrena es creixen i ho fan molt més bé del que t'esperes, o del que ho han fet en els assajos. I la veritat és que cada dia està sortint millor i jo estic segur que la gent que vingui s'ho passarà molt i molt bé, perquè tenim un repartiment molt guai i les cançons són molt divertides, i jo crec que és una història per nanos i per famílies que segur que agradarà.
Totalment, per passar una molt bona estona i també per fer pinya encara més amb el repartiment, ara ho deia Sergi, perquè tenim gent de totes les edats. La Lola, podem dir que és una de les protagonistes, que és una nena mitjanament petita, i després també tenim actrius i actors més grans, per tant hi ha aquí una barreja generacional que fa que l'obra encara s'enriqueixi molt més, no, Sergi? Sí, clar. Aquesta obra estava pensada originalment per que la fessin només nens de 11 a 12 anys, i clar, ara aquí hem agafat bàsicament els habituals del casal, el grup de joves, a vosaltres, vaja, de fet, tots els que esteu aquí a la taula, tots podem teniu un parlar. paper, però aleshores també s'ha intentat posar una mica, fer notar la diferència generacional, incorporant el paper de rei i reina, que són dues persones més grans, la princesa, que és la Lola, que n'acaba de fer 12, i bé, mira, hem fet aquesta barreja i jo crec que queda més creïble i serà molt divertit. Segur que sí. I ja sabeu que des del Casalet ens encanta veure les coses en primera persona, de primera mà, i per això hem enviat el nostre company i amic Jan perquè ens descobreixi totes les intimitats i descobrir com és un dia d'assaig amb el repartiment. Així que s'ha colat al casal mentre nosaltres tres i de la mà del Sergi assajàvem aquesta obra que podreu veure pels volts de Sant Jordi. Així que si teniu moltes ganes de descobrir-ho, tot teu, Jan. Moltes gràcies, Marc. Doncs estem aquí al Casal d'Olesa, ens estem a punt de colar a un dels assajos de la comèdia musical La llegenda de Jordi Sandrach. Ens acompanyeu? Endavant. Vale, doncs ens anem a colar a l'assaig. Estem a punt d'entrar. Aquí ens veieu? Aneu. Em sap greu parar l'assaig aquí al mig, però... Junts! El drac! Sempre hi ha un drac! Sí, que xulo. Passo per aquí. Sempre hi ha un drac! Hosti. Sempre hi ha un drac! El drac és dòcil, el drac és fidel, el drac és mono. Atents, Però ens han fet fora. Junts, 1, 2, 3, però Ens han fet fora per haver-nos burlat del drac. Doncs això sona de meravella. Anem a preguntar algunes preguntes a les persones d'aquí. A veure, comencem per aquí. Hola, Ona? Ja la coneixem, a la Ona. De què fas en aquesta obra? Doncs jo faig de pitonissa, un paper molt petitet, però... D'acord, t'agrada fer aquest paper? Sí, m'agrada. És una vident així una mica loca, llavors boja, llavors és xulo. Bueno, i per aquí darrere també tenim molt més repartiments, que realment són molts. Per aquí tenim el Marc, també. Hola, Marc, com estàs? Molt bé. Animat, aquí fent la cançó de Sempre hi ha un drac, que costa una mica, però ho estem tirant endavant. Sí. Què n'opines del repartiment, de les persones que estan aquí a l'escenari? Com ho porten? Tu els veus bé o què? Molt bé, us veig molt bé a tots, molta energia, és el primer cop que estic per aquí i molt content. Amb molta energia, estan sempre contents, no sé com ho fan, i això es traspassa, està molt bé. A veure com surt, amb energia. Doncs moltes gràcies, Marc. Doncs per allà també tenim diverses persones, el Roger ja el coneixem, el Marc ja el coneixem, però a més tenim a la Lola. Què tal, Lola? Bé. Doncs la Lola m'han dit que fas un personatge molt especial, o no? Sí. Quin és? Soc la princesa. La princesa! La princesa a l'hora de Sant Jordi, no? Correcte. Se m'ha de menjar un drac. Que guai. No. Sí. Se t'acaba menjant o no? O no es pot dir? No es pot dir. Sorpresa! Perquè això, pel que tinc entès, és una mica la història de Sant Jordi, però una mica diferent, o no? Tu la història de Sant Jordi te la saps, la tradicional. Però aquí hi ha unes quantes variacions. Sí. Primer de tot és un musical, o sigui, hi haurà cançons. La història normal no hi ha cançons. I després hem canviat alguns caràcters dels personatges i també algunes parts de la història. I a qui recomanaries l'obra? A qui recomanaries que la vingués a veure? Tothom. Doncs a tothom, a totes les persones. Un aplaudiment, tot el repartiment el tenim per aquí al voltant. Anem a preguntar també per allà algú més. Què tal, Saru? Pues aquí estem, a la nit, cansats, no? Imagino. Jo estic molt cansada, però bé. Com ha estat el procés d'assajos de Jordi Sandrach? Molt ràpid, però la veritat és que molt divertit. Ens hem rigut sobretot els nostres papers, que és bastant peculiar, ja ho veureu, però ens hem rigut bastant. Tenia un bon ramat, però avui s'ha esfumat, ja ho veu. No! Doncs sí, deixeu-me'l per mi. No!
A veure, qui té més mala sort? El Bernat o jo? Nosaltres. Jo cada dia surto a passejar pel bosc. Deixeu-me per aquí. Ruïdes passes. És espantós. Espòs meu, heu de fer alguna cosa. Humils pagesos, per què creieu que aquesta bèstia malvada us ataca? Deixeu-me tranquil·la. Em sap greu, senyoreta, però la vostra mare m'ha ordenat que us comprovi aquests vestits per sorteig d'aquesta nit. No em feu cas a mi. No em feu cas a mi. Magalí? És a mi. Vine aquí. La Magalí ha sortit cap al bosc. Tots tenim idees absurdes, és cert. Soc fort i musculós, treballo per donar cap protegint-lo dels traïdors. Si esteu aquí, veu-nos al drac, talleu-li el cap i feu-li un forat. Això és l'obra de Jordi Sandrà, que la podrem veure els dies 25 i 27 d'abril, aquí al Casal d'Olesa. No us la perdeu, aquesta reinvenció de la llegenda de Sant Jordi, que segur que ens agradarà a tots i a totes. Moltes gràcies pel reportatge, Jan. La veritat és que totes les persones que hi participem podem dir que estem gaudint com nens amb aquesta nova interpretació, reinterpretació, podríem dir, oi, Sergi? De la tradicional llegenda que tant estimem i tant ens apreciem. I a tu, Sergi, moltes gràcies per venir al podcast i explicar-nos tots els detalls d'aquest espectacle, que segur que serà un èxit. A vosaltres per convidar-me i que així sigui. Exacte, ja ho sabeu, una princesa rebel, un cavaller estirat i un drac amb poques flames són alguns dels personatges que podrem veure i podreu venir a veure el divendres 25 d'abril a les 8 de la tarda o el diumenge 27 a les 12 del migdia al Casal d'Olesa. I seguim amb la temàtica d'avui, del programa d'avui, ja sabeu que és Sant Jordi, però ara volem posar-nos una mica més, com dir-ho, juganers, no? Podríem dir? Per això, des de l'equip de redacció del Casalet, us hem preparat un joc amb el qual descobrirem els coneixements literaris dels nostres col·laboradors, sí? El joc és molt senzill. Consisteix en endevinar quin personatge va dir o escriure la següent frase que jo us llegiré, sí? D'entrada sembla molt poc difícil, però ja veureu que res és com sembla. Sí? Llavors jo us presentaré una frase. Sí? Esteu preparats? Perdó, no us he preguntat. Estem preparats. S'ha de dir que els nostres col·laboradors no saben quina és la resposta, o sigui, van totalment a cegues, eh? No tenim ni idea. No sabia ni que estava aquest joc total. Per tant, podreu jugar vosaltres també des de casa i endevinar o no de qui va dir la següent Sí, frase, ens podeu ajudar una mica, si voleu. Exacte. Doncs va, comencem amb la primera ronda, on heu d'endevinar si la frase la va dir Barbie, que és la pel·lícula del 2023 que farem al Casal el diumenge 27, o Mercè Rodoreda en un dels seus llibres. Val? Home. La gràcia serà que perfils diferents, ho debatiu una mica. Sí? Tampoc ens enrotllem molt, però què creieu? A veure, Vale, va. La frase diu: les coses que et fan diferent són les coses que et fan especial. Qui ho va dir? Barbie o Mercè Rodoreda? Barbie, però és que No, no. 100%. Ostres. Què, Tu què Sergi, tu opines? creus? Les coses que et fan diferent són les coses que et fan especial. Home, la pel·lícula Barbie va de que totes són iguals. Aviam, Però Mercè també et dic, Rodoreda- Mercè Rodoreda podria dir-ho. Podria haver-ho Sí. dit, podria haver-ho dit. Podria haver-ho dit, no? En algun... Podria haver-ho Ja dit. pot ser que sigui pregunta trampa. Totes són trampa aquí. Segur que és són la gràcia. trampa. Què creieu? Però, Va. Apostem fort per Barbie? home, jo crec Jo que sí. apostaria per Barbie. Perquè ja que parla sobre això... Sí, no, a mi no, sobre el- no m'ha arribat que Rodoreda digués això. Clar, No, a mi Rodoreda... tampoc. No, no. Va ser argument de Vaja, pel·lícula, Doncs podria va, haver estat, però... resolem. Ai, ai, ai. La resposta correcta era, si us plau, companys de so... Barbie! Correcte! Molt bé. Primer encert, però no us relaxeu, perquè, com deia la Guida, res és el que sembla i pot ser les dues respostes, sí? Són bons. La segona. Tot és una aparença. No hi ha res que sigui tal com sembla. Qui ho va dir? Barbie o Mercè Rodoreda? Ostres, Ostres, uf. tot és una aparença. Estic apartant l'ordinador perquè Mira, el Sergi jo no em aquí- vegi les respostes. Home, la paraula aparença, no sé si Clar, és que la Barbie Barbie podria no... dir. Eh? La Barbie... S'ha de dir que no hem ho sé. traduït tot el text, en aquest cas la pel·lícula de Barbie, també a les frases en català, perquè ja sabeu que el casal ho projectàvem en català. Mira, a mi aquesta em sona més a Rodoreda, però... Doncs jo per posar-vos la contrària... Jo és que segur que... Diré Barbie. Jo crec que han ficat aquesta No, però... amb aparença perquè pensem que és Rodoreda, però potser sí que és Barbie, eh? Sí, i com que l'altre és Barbie, Clar, aquesta és Rodoreda... No,
No. Pot ser no. I doncs, la resposta... Bueno, hi ha d'haver consens? No, la majoria és aquí farem. Jo em mantinc amb Rodoreda. Rodoreda? El Sergi ho té molt clar. Què feu, el seguiu o no? Jo també ho tenia molt clar, però vull jugar. A mi m'agrada jugar. Jo crec que faré Barbie. Dieu Barbie? Escolta. Doncs la resposta correcta era... Mercè Rodoreda! Home, noi! Però això, aviam un moment. El mític mirall trencat, nois. Ens falta lectura aquí. Però jo ja sabia que era Rodoreda, però... Roger, haver dit Rodoreda. Però us agrada jugar i clar, el joc té un risc, Bueno, doncs ara següent, no passa res. Confiava molt en la nostra Barbie. Un encert, un error, seguim. Tercera frase. Hi ha més d'una manera de ser una dona. Qui ho diu? Mercè Rodoreda o Barbie? Home, Mercè Rodoreda, no, jo diria. Barbie, Mercè Rodoreda? Jo seguiré amb Barbie. Però et pots canviar, també existeix la Mercè Rodoreda, tio. Què creieu, Sergi, tu que no estàs dient? És que Barbie no diria dona, diria noia, no? Ella és noia. Home, però... És noia, potser? No sé. Aviam, pots tornar a repetir la Vols dir que es frase? considera tan Hi ha adulta? més d'una manera de ser una dona. Mercè Rodoreda. Mira... Rodoreda, també. No, és que no vull dir Rodoreda. Aposto fort per Rodoreda. Ostres, sí? Rodoreda. Doncs va, Guida, haurem d'acceptar-ho. Jo diré... Vale, va. I la resposta correcta és... Barbie! No m'ho puc creure! No, nois! No m'ho puc creure. creure. Amb lo bé que heu començat, Guida, què vols dir? No, home, però confieu en mi, que jo he vist la pel·li de Barbie. Jo també l'he vist. No, doncs no gaire bé. Sembla que no. Escolteu, confieu en les vostres primeres intuïcions, que al principi ho estàveu fent bé. Ostres, va. Vale, la quarta. Jo he de dir, si heu vist la pel·li de Barbie, teniu prioritat, perquè jo no l'he vist encara. Ostres, vale, Sergi. Jo la vaig veure, Venir-la a veure al casal quan la Mira, I ho tenia pensat. I vestit de rosa. Vestit de rosa, amb algun complement. Entens o no? Una camisa... Sí, trobaré alguna cosa. Vale, va. Però seguim, que el joc no s'atura. Qui va dir la següent frase? La vida no és el que ens passa, sinó el que nosaltres en fem. Barbie o Mercè Rodoreda? A veure, ara aquí 100% Saps per què? Perquè hi ha el que ens fem... Això, la Barbie no. Home, bueno, la Barbie catalana també es podria dir. Mira que hi havia arguments, Guida. Però vaja, vosaltres l'heu vist a Barbie, eh? Us sona molt. Sí. No, aviam, jo no tinc ni idea, A mi, jo no me'n recordo de la pel·li. Pots repetir la frase un moment? I tant. La vida no és el que ens passa, sinó el que nosaltres en fem. Que també és un lema de vida que jo em podria tatuar aquí. Això... Sinó el que nosaltres en fem. Ostres. No. És profund, jo crec que és de la Rodoreda. Profund, I t'imagines que és profundista la Barbie? No, clar. Home, Barbie també és profunda, jo vaig anar a plorar, us haig de confessar tota l'audiència quan vaig anar a veure Barbie. Jo també vaig plorar. Jo no. I doncs la resposta final és... Jo no ho vull dir. Ho diem, Rodoreda? Mercè Rodoreda. Vinga, doncs va. La resposta correcta era... Mercè Rodoreda! Molt bé. Ara sí, hem empatat una mica. Va. Molt bé. Doncs amb aquest empat passem a la segona categoria i última. Última, vinga. Aquest cop haureu d'endevinar qui va dir la següent frase. Si algun personatge de Casa en Flames, que ja sabeu que és la pel·lícula de 2024 que projectarem al Casal el diumenge 25 de maig... I quina pel·li, Quina pel·lícula. Els col·laboradors del mes passat la van ficar al top 1 de pel·lícules en català. Fort, això va ser fort. Molt. I l'altra opció és personalitats polítiques o artístiques actuals. Hòstia, vale? Per tant, es complica una mica més. Jo us donaré les opcions. Vale? Atenció, estigueu atents. La primera frase és típic de la burgesia catalana en decadència. Un pastizal de patrimoni i 2 duros al banc. Qui va dir la següent frase? Casa en Flames o Ada Colau? Casa en Flames. Complicadíssima, Jo no sabria què respondre. Ada Colau. Ada Colau, Casa en Flames, Sergi. Va, Sergi, tu tens l'últim vot. És que jo he vist Casa en Flames, però no em Jo no sona recordo. aquesta Sí, frase. jo és que no recordo els aquesta diàlegs. frase. Bueno, que és de Gràcia, que jugueu. Un pastizal, podria haver dit la Colau, Us torno a llegir la frase? Sí, sisplau. Típic de la burgesia catalana en decadència. Un pastizal de patrimoni i 2 duros al banc. Ada Colau, sí. Ada Colau. Sí? Sí. Doncs la resposta correcta és... Casa en Flames! No! Això és un desastre, això és un desastre. No l'he vist. A veure, la mira. primera... O sigui, les confieu? He de confiar en mi, la primera... Sí. La meva primera intuïció era Ana Colau. S'ha de dir que l'equip de redacció... Sí, clar, ara t'haurà passat. Ho ha posat difícil perquè, expressament, perquè tingués una mica de gràcia. Va, us dono una altra oportunitat. L'amor t'hipnotitza, et fa somiar i et fa cridar en sentir que et cremes. Qui ho va dir? Casa en Flames o Rigoberta Bandini? Casa en Flames. N'estàs segura, Guida? N'estic seguríssima. Per què? Va, però justifica una Home, mica. jo crec... Bueno, és que, un moment, no ho sé, ara potser em tiro un triple, però a l'escena aquella que estan com meditant,
No diré spoilers, no? Sí, però es pot dir, és al principi de la pel·li. Parlen sobre això de cremar, no? Jo crec que... Sí, jo també ho crec. El Roger dona... Què passa? Que potser és trampa, Perquè de Rigoberta Bandini no tinc ni idea. No sé com parla i això. Per això dic Casa en Flames. També podria ser, però crec que Casa en Flames. Vale. Casa en Flames. Sí, Casa en Flames. Doncs la resposta correcta era... Rigoberta. No m'ho puc creure, però que dolents que són, per l'amor de Déu. La cançó El Amor, no l'heu sentida? No del l'he nou sentida. àlbum, Jesucristo Superstar, que des d'aquí recomano moltíssim. El nou Estic àlbum, aficionat. home, no m'ha donat temps encara. Jo tampoc, no. Clar, us hem ficat el truquet aquest de que crema i heu caigut, però vamos, de cap, Quin desastre. Ostres, tu, estic... Va, última. Si aquesta la feu bé, us dono com a guanyadors, encara que... Va, concentració Confio en màxima, vosaltres, vinga. nois. Confiem entre nosaltres, som-hi. Atenció. Es pensa que l'amor són papallones a l'estómac. I t'asseguro que a l'amor poden ser paparres o escarabats. Qui va dir la següent frase? Casa en Flames o Juliana Canet? Ostres! Que difícil. Que difícil. És que és l'última, però per això us dic. Aviam. Juliana Canet, personalitat catalana, que també podria parlar Però molt d'amor, i Casa en escarabats. Flames també es parla d'amor. Clar, per això. És que podria haver estat qualsevol dels dos. És que, Pots tornar a dir la frase? Es pensa que l'amor són papallones a l'estómac. I t'asseguro que a l'amor poden ser paparres o escarabats. Casa en Flames. Sí, oi? Aviam, és que la Juliana Canet... Bueno, és que no ho és tan sé. profund. No la veig. Podria haver estat no la Juliana, però jo Podria, em sona... Podria encaixar-ho bé a Casa en Flames. A casa, Vinga. sí. Doncs Casa en Flames, eh? Nois. I la resposta correcta era... Casa en Flames! Visca! Us heu salvat per la campana! Que bé! Oh, mare meva. Quin pes que ens hem tret de sobre. Molt bé, molt bé. Ho heu fet molt bé i ja sabeu, esperem que des de casa les hagueu encertat totes, perquè sí que és veritat que semblava senzill i què? Ai, molt difícil. Bueno, no, jo he dubtat en totes. Ho haurem de practicar més, però això també és una oportunitat per veure Casa en Flames, per veure Barbie, per Exacte. llegir-nos Mirall trencat. No? Exacte. Doncs va, un fort aplaudiment per tots vosaltres, que ho heu fet bastant bé. Jo tinc molt i molt bé, però bastant bé. Bastant bé. Vinga, i seguim amb la part final del programa. Arribem al final del programa i ho fem, com és habitual, amb les nostres recomanacions culturals. I avui, seguint la temàtica del programa, volem proposar-vos llibres per regalar en aquesta diada de Sant Jordi, o quan sigui, perquè aquí ens agrada llegir durant tot l'any. Així que, Guida, comencem per tu. Quin llibre ens vols recomanar? Jo començo per un llibre que em va encantar. Es diu Invisible, d'Eloy Moreno. És un llibre molt emotiu que parla de l'assetjament d'un nen, un assetjament escolar, un nen que se sent invisible per aquest conflicte. Està escrit amb un estil senzill i directe que fa reflexionar sobre la importància de veure i ajudar els qui pateixen en silenci. Ideal per joves, famílies i escoles, sobretot. Doncs jo recomano un llibre que em va agradar molt, a mi em va fer riure molt, aquest llibre. Ui, Quin és, a veure? Atenció. El dia que vaig perdre el vol, de Maria Jesús Sánchez. Aquest. És una història d'un noi que es diu Pau, que té una vida plena de situacions absurdes, que és una comèdia. I, bueno, quan li toca viatjar per primer cop, doncs li passen una sèrie de desventures que et fan riure absolutament cada capítol. O sigui, cada capítol. O sigui, et va agradar molt, eh? A mi m'ha encantat, molt recomanable. Ens el recomano. Passem del drama a comèdia, eh? I a part és un llibre super senzill de llegir. Ah, molt bé, això Molt està Molt bé, Doncs molt ens bé. l'apuntem. I tu, Sergi? Doncs jo recomano un llibre que es diu Un hort per ser feliç, perquè a part de fer cosetes de teatre i de la meva vida laboral i tal, també tinc un hort i cuido un trosset de vinya, i aleshores és molt bonic, sí. I aquest és un llibre que a mi em va agradar molt perquè és d'un noi que es diu Marc Casabosc, que també va néixer a Barcelona com jo i va decidir en un moment de la seva vida anar-se'n fora de la ciutat i cultivar. I aleshores això és una cosa que a mi m'ha donat molta pau i m'ha donat molta felicitat, a part del teatre i altres coses que faig que també em donen molta pau i felicitat. Bueno, el teatre, pau... Pau no, No gaire, eh? És una mica estressant, Dirigir, segons com. exacte. Però aquest llibre el recomano molt per tothom que tingui una miqueta de ganes de cultivar i d'endinsar-se en el món de l'agricultura, tant si viu a la ciutat com si viu al camp. Doncs tenim Molt 3 bé. llibres molt diferents, eh? Sí, jo em vull saltar una mica el guió perquè
no m'han dit que hagués de recomanar cap llibre, però em ve de gust recomanar-me un, i hem parlat de drama, hem parlat de comèdia, i jo us volia recomanar un llibre polític, en aquest cas és Si Lenin aixequés el cap, que fa un retrat sobre la figura de Lenin, òbviament no idolatrant tots els aspectes negatius de la seva política, però sí doncs, descobrint una mica com va ser aquesta figura i també animant una mica la participació política, la reivindicació i també a la lluita pels drets de tots i totes. I fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies, Guida, Roger i Sergi per ser-hi. A tu, Gràcies a vosaltres. Gràcies a Olesa Ràdio per acollir-nos i també al Ferran López per la meravellosa sintonia, que sempre ho diem, però és que és veritat, ens encanta aquesta cançó. Molt maca, molt maca. Ja sabeu que això ha sigut el Casalet, amb Emma Cànovas, Meritxell Vinyals, Jan Cànovas, Pol Buch i Marc Figueres a la redacció, i el Dani, el Pol i el Jan fent que tot això es vegi i s'escolti perfectament. Ens tornem a veure el mes que ve en directe des de la Mostra d'Entitats d'Olesa. Fins aleshores, ens veiem al teatre. A reveure. Adéu!